17 minuts. Antoni Gené, bon dia novament. Bon dia. Jo llegiré la introducció per respectar la teva feina. Sí. Però jo la faria d'una altra forma, perquè me fa un poc de pena haver de llegir això. Bé, és que és la realitat, no? Però bé, és l'hora dels adeus, és l'hora d'acomiadar aquest retònim, la secció del GDC dedicada a parlar de la història dels noms dels carrers de les Balears. Toni, avui ja ho han dit al principi del programa, amb un capítol monogràfic, poden dir. Sí, avui farem un retònim especial, resseguirem les passes de la conquesta catalana del segle XIII pels nostres carrers. Ja sabeu que aquest dijous, el dia 31 de desembre, i celebram la festa de l'estandard, no?, que recorda la conquesta de Mallorca per part de les tropes catalanes d'en Jaume I al 1229. I per què es diu la festa de l'estandard? Bé, un estandard és una bandera i aquest estandard recorda la bandera de les tropes catalanes que varen ocupar Mallorca, no? I la nostra bandera també és quadribarrada com la catalana. Ja començam amb això de la quadribarrada. No, la meva legislatura ja era això. Sí, Quan treaves una cinta en tenia. Sí, exacte, i l'escut de molt de municipis també la té, la incorpora. Ja sabem per què, no? I clar, la festa de l'estandard és molt important perquè és una de les festes civils més antigues d'Europa. Se celebra a la ciutat de Palma des del segle XIII. Hòsties! Home, n'hem sentit parlar moltes vegades, Toni, però estaria bé recordar un poc com es va iniciar aquesta conquesta. Sí, tot va començar un 5 de setembre del 1229. 150 vaixells de Jaume I varen salpar direcció a Mallorca. En un primer moment havien de desembarcar a Pollença, però per culpa d'una tempesta ho van fer a Santa Ponça. Vaja, una diferència d'uns quants quilòmetres. Esteve Mercè. Bones tardes, Esteve. Com estàs? Que guapo has vengut avui. Vaig anar totalment implacable. Molt bé, ho fa molt bé, Esteve. Resulta que m'estàs dient que la primera destinació de Jaume I era la meva estimada Pollença i la varen mudar per Santa Ponça? Segur que no era tan glamurosa, no. Mare. Home, és que no devia ni existir Santa Ponça, ara ho repassarem. Devia quedar més a prop, Esteve. Com a nucli urbà. Anem a escoltar què diu la història. Bé, després d'una primera incursió a Sant Elm, a Andratx, finalment els gruix de les tropes catalanes varen desembarcar a Santa Ponça, a Calvià, al cap de 5 dies, dia 10 de setembre del 1229. I és curiós perquè estem parlant d'una de les zones del litoral mallorquí més construïdes. Si avui el nostre estimat Jaume I aixecàs el cap, diria tapa, tapa, tapa. Mira, no hi ha res millor que demanaria ell mateix. Majestat, rei Jaume I, benvingut. No en reconec el son territori. Els seues gens, que com per gràcia de Déu Nostre Senyor, molt vi i altres begudes se'n passen dins. En no sé quants estranys carruatges que renou farceixen, corren llurs camins et carreteres de pedra negra, amb ratxes blanques. No n'entenem. Vergonya, cavallers! Vergonya! Sí, però això ho diria més enllà. Sí, ha fet Però referència... se n'han pagadit. Estan pagadit d'aquestes construccions. Sí. No li agrada, no, Majestat? No vos agrada el que feis? No sé on entenc. Dins de dutxa. Au, tapa, tapa. Tapa. Podeu tornar a jeure, si voleu, On és avui allà? On és? Avui allà. Si vol una tapa, Ara anirà li podem posar gelamàs. Bé, per tu. avui, en aquest punt de Santa Ponça, a prop del Club Nàutic, hi ha la famosa creu del desembarcament de Jaume I, una escultura que recorda aquell episodi que cada setembre és recreat pels calvianers i va ser erigida el 1929 amb motiu de la celebració del 7è aniversari de la conquesta. Però, segur, o sigui, jo penso que després d'aquella travessia el rei en Jaume I devia estar mort de gana i se'n va anar a dinar a l'església de Bendirat, allà a prop de Calvià. Que bo. Sí, que bo. Oh, no. Que bo, perquè no és ben bé així. Aquesta interpretació és fruit d'una etimologia popular que diu que després d'aquella primera incursió el rei Jaume I se va aturar en aquest indret a menjar i després hauria dit, bé,
hem dinat. Sí. Però, que clar, mos han explicat tota d'aquí la ben vida. no. tota sa vida. Però això és una etimologia popular. El més segur és que sigui un topònim d'origen àrab que podria significar fill d'imberbe, o sigui, sense barba. ¿Qué me estás contando, Ángela? També gràcies. Això no ha mateix. vengut. A més, Sí, ben dinat, sí. Hi ha una pel·lícula anglesa, es diu King Conqueror, que és la història de Jaume I en anglès, i han fet unes autèntiques barbaritats. Han posat menjant sobrassada damunt el pantaló. Mare meva, sí. Quines coses que saps, Àngela? Clar. Hi ha alguns directors o responsables de pel·lícules que s'haurien de documentar una miqueta més. Toni, en tot cas, perdona, aquell desembarcament degué valer una missa com a bons cristians, que eren aquells catalans, no? Sí, la missa la varen celebrar entre Santa Ponça i Palma Nova, a l'esquerra de l'actual autovia, a prop de la depuradora de Calvià, on ara hi ha la capella de la Pedra Sagrada. Aquest petit oratori guarda la pedra que, segons la tradició, va servir per celebrar la missa davant el rei en Jaume i els seus soldats abans de començar la batalla de Portopí, no? I allà tenim aquesta capella que va ser erigida el 1929 també per celebrar el centenari de la conquesta i va ser una idea de mossèn Antoni Maria Alcover. Mossèn Alcover, novament. Un altre catòlic. Aquest home ho va fer tot. Tenia temps per tot. Va ser un gran homenot, mossèn Alcover. Des de l'autopista, anant de Calvià a Palma, en aquestes mateixes contrades, també podem observar altres testimonis d'aquella conquesta. Sí, a l'entrada de Palma Nova hi ha la creu dels Montcada. Se situa en el lloc on la tradició diu que varen morir Guillem de Montcada i el seu nebot Ramon durant la batalla de Portopí, que va tenir lloc el 12 de setembre del 1229, 2 dies després del desembarcament. Aquesta creu va ser erigida el 1886 i els seus homenatjats, però, estan enterrats a Catalunya en el monestir de Santes Creus. I Portopí, Toni, va ser un punt estratègic important dins la conquesta catalana, no és vera? Sí, molt important, perquè des de la serra de Portopí, Jaume I va contemplar per primera vegada aquella Medina Mallorca tan majestuosa, la ciutat de Mallorca en àrab, no? I, segons el llibre dels fets, el monarca va dir que aquella ciutat era la plus bella vila mai no vista, en paraules textuals seves. Plus bella vila mai no vista, Xisco Nadal II. Efectivament, per favor, aquell moment en què el nostre estimat en Jaume I, que recordem era bastant jove en aquella època, va quedar totalment extasiat davant la bellesa de Medina Mallorca. Riu-te'n ara, a més, ara que està de moda fent de les terrasses, per exemple, d'Esborn o dels passeig marítim. Clar, no n'hi havia. Això sí, hi havia moltes fonts, per ventura, Toni Gené me'n pot corroborar, que hi havia moltes de fonts, moltes jardins, realment seria talment com el que avui en dia tenim Sal del Rei. Sí, era una meravella de ciutat. Aquella Medina Mallorca era la 8a ciutat més important de l'antiga Al-Àndalus, amb més de 25.000 habitants, i perquè vos fasseu una idea de la importància de la ciutat, hem de dir que era 3 vegades més gran que Barcelona. Caramba, hi tenia molt poca gent. Estaven amples dins aquesta ciutat. Sí, la gent no... I quanta gent hi havia a Barcelona? Imagina't, Si Palma era sí. 3 vegades, o Medina Mallorca 3 vegades més gran. No pot ser això, no pot ser. Aquella Medina Mallorca va ser un dels principals centres d'ebullició cultural de la Mediterrània. El que arribava fins l'Inca... Senyor Pujol, això és que Barcelona era molt petita. Això és mateix, I ha crescut després. Barcelona és molt gran, Perquè jo me demano si aquella Medina Mallorca era tan important en aquell entonces com ho són ara París o Londres, Toni. Bé, era... Estàs segur d'això aquí? Sabent, segons les fonts antigues, tenia molta d'anomenada, no? I bé, després de la batalla de Portopí, el 13 de setembre, les tropes catalanes se varen instal·lar en el campament que hi havia prop del monestir de la Real. Des d'aquí varen organitzar el setge definitiu a Medina Mallorca. I en tornar de la publicitat sabrem per què es van entorbar 3 mesos en ocupar
la Palma musulmana, perquè és així, 3 mesos, no, Toni? Sí, i tant. Ara amb en Toni Gené tot recorrent als carrers, la història, els topònims de les Illes Balears. Dèiem, 13 de setembre, les tropes catalanes instal·len el seu campament al monestir de la Real. A quin any estem ara, Toni? Seguim? 1229. 1229, però varen trigar 3 mesos per ocupar definitivament la Medina Mallorca un 31 de desembre. Per què? Sí, va dur molta de feina perquè es valí de Medina Mallorca a Abu Yahya no ho va posar gens fàcils i avui, per cert, el cèntric carrer 31 de desembre de Palma acaba precisament a la plaça Abu Yahya. Quina casualitat, no? ¿Qué me estás contando, Ángela? Que sí, Abu Yahya. Jo no he dit res, no he dit res. Ara en Jota, que mos demana, se sorprèn per això que explicam. Sabeu on és la plaça Abu Yahya, Paquites? No, me sona molt, però ara Paquita, amiga nostra, és que ara ho ha dit ell al final del carrer 31 de desembre. Això quan vas cap a la Creu Roja. Sí, per allà. És com un encreuament, més que una plaça. Sí, de llavors la Creu Roja. Així com si anàs a la Solla. Un poc més a baix. Un poquet abans de Riberias. Sí. A Rosselló i Caçador. Donant de sang. A mi nostre. És aquí. A Donant de sang. Per allà, és que és com un triangle. Aquesta plaça, no? Això és un crucer. A mi nostre no és una plaça. És un crucer. És un crucer. És el que dèiem, un encreuament de carrers. Un crucer, Paquita, que sí. Però és allà, eh? No és cap plaça. No, ningú s'hi passeja. Hi ha uns xipresos. Bé, estem estar que en Abu Yahya va intentar negociar la rendició, oferia a les tropes invasores una quantitat important de dobbers a canvi de deixar-lo embarcar cap a Àfrica amb tots els seus, no? Però no hi va haver manera. Que paguin. Que paguin, sí. Això va dir, no? Això li varen dir, que paguin però no va bastar. Però, clar, la proposta era bona, però resulta que el Consell Reial la va rebutjar a instància dels parents des Montcada que reclamaven venjança. Sí, bé, no faré la prova fàcil de dir que això era perquè els catalans mai se conformen en res, ja en aquella època. No. Perquè jo els respecto molt, els catalans. Eren caparruts, els catalans, i, clar, en Abu Yahya, aleshores, davant aquesta negativa, va animar els seus a resistir. I, dia 31 de desembre, va ser 3 mesos després quan varen haver de claudicar els musulmans. Els catalans varen aconseguir entrar a la ciutat aprofitant un forat que hi havia un tros de la murada d'una porta situada a l'actual confluència entre els carrers de Sant Miquel i les avingudes. Era la coneguda com la Porta Pintada Vella. Per aquí van entrar? Per aquí van entrar. Van entrar a ciutat, a Palma, diguem, per aquell lloc entre les avingudes de vora la plaça d'Espanya i el carrer Sant Miquel. Se va esbocar un tros de murada i, de fet, avui hi ha una inscripció a una làpida en el carrer de Sant Miquel, a prop de l'església de Santa Margalida, que recorda aquest episodi. Aquestes muralles musulmanes varen ser esbocades a principis del segle XX per permetre el creixement de la Palma moderna i gran part d'elles varen originar les avingudes nostres. Un lloc, tot aquell indret, actualment, plaça Espanya, plaça de la Porta Pintada, Sant Miquel, fins i tot avingudes, carregat d'història. Sí, té molta d'història perquè allà el nostre Jaume I va proferir la famosa cita seva que va dir als seus soldats covards. Els hi va dir vergonya, cavallers, vergonya, que intentaven retrocedir davant l'impuls dels musulmans. Sí, no, jo també m'hagués anat per enrere, no com per aquí, això, no. Li va dir a les seves tropes. Sí. I això mateix. Senyor José Ramon Bauzá. Feia estona que no me'l veiem, José Ramon? Com estem? És que estic de vacacions. Molt bé. Per Mallorca. Estic contenta de que hagi vengut. Curiós, perquè aquesta frase és la mateixa que deia en els meus traïdors. Quina era? Alguns dels quals estan avui en el poder. Vergonya, cavallers, vergonya. El que passa és que, con la qual, si hagués arribat a saber qui era d'en Jaume I, no l'hagués dit. Moltes gràcies. Sí, n'estem segurs. Bé, l'assalt de Medina Mallorca va suposar una matança indiscriminada, hi va haver prop de 20.000 morts i els que pogueren, uns 4.000, van córrer cap a l'interior de l'illa a cercar refugi, però al cap d'un any varen ser vençuts.
Però la història d'aquells que aconseguiren amagar-se és la història ja per un altre capítol, Toni, Sí. però molt interessant, no? Que encara no està del tot investigada. Podrien tenir un monument, no?, que recordar la seva memòria. Sí, jo trobo que sí, aquí seria el més just, perquè aquí estem que mos agraden fer monuments en els criminals, per dir-ho de qualque manera. Només honraven els que ja han fet mal en els altres, En els vencedors. Sí, sempre és així. Sigui com sigui, va ser una autèntica massacre, poden dir. Sí, diversos historiadors musulmans nord-africans parlen a les seves cròniques d'aquell terrible assalt i diuen que va ser un cop psicològic molt fort per l'islam, no? I se refereixen a Jaume I com el tirà de Barcelona. Fasca! I és que després hi hauria l'efecte dominó perquè el 1235, recordem, va caure Medina i a Eivissa, a mans de l'arquebisbe de Tarragona, Guillem de Montgrí, i després, el 1287, també va caure Medina Minorca, o sigui Menorca, a mans d'Alfons III d'Aragó, que era net de Jaume I. I 10 anys més tard, Medina Formentera, o no? No, crec que formava part de... No. Sí, ja vist, no? I Cabrera, també. No hi devia haver ningú que hi visqués en aquell moment a Formentera. Oh, sí, no ho sabem, això. No ho sabem, no arriba tant. A Menorca sí que n'hi havia de gent, però a Formentera jo tenc una coneguda que diu que ja els meus avis hi vivien. Sí, però estem parlant de l'any 1235. Però els meus avis. Senyor, tal de Ah, sí, és ver, això. Fa Està en molt una de altra temps. era, una Sí, altra és l'època de la dels talots. història. Sí, no, tampoc. Taltabull. Més o manco, després dels talots. Però bastant després. Un poc més, un poc més, Estem sí. dels moros. Exacte, ara sí. Per cert, i acabam aquí el recorregut pel 31 de desembre i els noms que se'n deriven, però Toni, avui vespre ets a Campanet. Sí, Campanet. Què és? Te'n vas a Campanet. Sí. I què fas allà? Avui no ens trobem. Què Ha has de de fer fer una allà? xerrada sobre les arrels paganes de les festes de Nadal, a les 8:30. Un clàssic, no? Arriba Nadal i hem de Sí, parlar de les m'encanta, a mi arrels no us paganes. menys hi vendré. Veurem d'on venen, si van existir Reis d'Orient, no? No diguis això. A mi no està. Que jo tenc netets i no els han de donar aquests sustos. No, però dins la història, Sí. Què més? Bé, també parlarem del Pare Noel, del Betlem, de la tradició de fer el Betlem, de si realment la Verge Maria era verge, i aquestes històries, no? Aquestes cosetes. Esteve, perdó. Sí. Esteve, te queda ben a prop. Esteve. Me queda bastant a prop i a més De és Pollença. una cosa que jo realment si no venc ho gravau i ho miraré després. No, has d'anar a Has d'anar, Campanet. sí. Home, no Ho tens de vora. Hi haurà un còctel després. Crec que sí, crec que sí. I Des de no. Campanet hi ha la Fundació Baltó Negre també, que poden visitar després de la xalada. Bé, això serà les 8:30 A les Coves. a l'edifici de Cas Metge 2, i bé, jo ara, per acomiadar-me, voldria agrair aquesta oportunitat que durant aquests anys m'ha donat Gabinet de Crisi per parlar de diverses coralles meves, no? I també voldria fer un homenatge a l'equip que heu format, Gabinet de Crisi, perquè heu estat els primers periodistes aquí a les Balears que heu intentat fer sàtira política, no? Mai s'havia fet en una societat tan caciquil, no? Heu trencat tabús i heu estat valents. I bé, sou la demostració que en aquestes illes hi ha talent i que teniu gran futur, i vos desig molta de sort, i que millor que la cançó d'en Lluís Llach, que tinguem sort, no?, per acomiadar-nos, no? Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robar
dins un rellotge aturat. Que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren, i així pren tot el fruit que et pugui donar. Bona elecció, Toni, per dir adeu. Una cançó apropiada, no? I tant. Bé, a mi m'ha dit un ocellet, Sergi, que a tu t'agraden molt els presocràtics. M'han dit que t'agrada molt una sentència d'Heràclit que diu Pantarrei, tot flueix, tot canvia i que, bé, tot s'acaba i hem de tornar a començar, no? Exactament, però ja saps el que deia el poeta Ángel González, recollint aquestes, crec que era odes a Heráclito, o no recordo exactament, que és allò de nadie puede bañarse 2 veces en el mismo río, excepto los muy pobres. Eso es cierto, la vida son etapas, pero siempre después de la oruga viene la crisálida. Y aunque parezca muerta, emerge la mariposa. Per això, estimats, no vos estuviar dol, perquè ahora estic tristosa. Això tengo un pot de pena. ¿Pero qué está pasando? No pasa nada. Bé, Toni després Gené, tindrem un bon record, moltes gràcies per les teves paraules. No, a vosaltres. No eres. Molt bé, i res, molta sort, no? I enhorabona també per la teva feina i per tenir aquestes corolles, que hi ha d'haver temps per tot. No tot és fer feina i política per guanyar un sou, un salari a fi de mes.